dijous 26 de juny de 2017. Perdó, 29 de juny de 2017. Comença a llegir el primer punt de l'ordre del dia. Aprovació de l'expedient número 15/2017 de modificació de crèdits mitjançant suplement de crèdits. La proposta de l'alcaldia diu, primer, concedir en el pressupost general del següent suplement de crèdit. En la partida 422.609.00, que es titula Millora d'infraestructures polígon industrial, 5.656,52 euros, i segon, finançar el suplement de crèdits per mitjà del romanent de tesoreria per a gastos generals de la liquidació pressupostària de l'exercici 2016. Tercer, acordar igualment la seva exposició pública i, si no es presentaren reclamacions, elevar automàticament a definitiva la seva aprovació sense necessitat de nou acord, procedent de la seva publicació per capítols. Li passe la paraula al regidor d'Hisenda, Paco Domènech. Si no m'ha més nada, les millores que s'anaven a fer en el polígon industrial de Figueres Real pujaran 315.795,06 euros. D'ahir ens ha concedit 221.056.54 euros, que suposa el 70% del cost d'aquestes millores. Aquestes millores se van a financiar en la major part en el fons de cooperació municipal, que pugen a 89.082 euros, i la resta, els 5.656,52, són les que tindrà que cobrar l'Ajuntament. En aquest cas, per a poder fer la modificació de crèdits, s'han tret del romanent. I és tot. El que anem a aprovar ara és si es destinen aquests 5.656 per a poder fer les millores aquestes que pugen a 315.795 euros. Voleu dir-ho? No, era per aclarir un poc si t'han donat el 70%, o sigui, han adjudicat el 70% de la subvenció que se va demanar. Els 5.000 euros és l'aportació municipal. Quan ho vam preguntar no estava clar. L'aportació municipal, enguany, tant del Consell com de la Diputació, fan una aportació a l'Ajuntament del que diuen el fons de cooperació municipal. Són diners que s'ingressen a l'Ajuntament. Per tant, aquests 44.541 euros venen per part de la Diputació, per una part, i venen també per part de la Generalitat Valenciana. Per tant, aquests diners venen a l'Ajuntament, que s'havien pogut destinar a una altra cosa, i el que fem és destinar-los, evidentment, per a cobrir aquest 30%, que la quantitat de diners que eixiran dels arques municipals seran 94.738 euros. El que passa és que aquests 48.000 venen subvencionats. Alguna intervenció més? Si voleu, passem a votació. Vots a favor? Unanimitat? Els que són així? No? Moltes gràcies. Segon punt de l'ordre del dia, aprovació definitiva de l'expedient d'establiment del servei públic de podologia. Bé, la proposta de l'alcaldia diu el següent. És la mateixa que vam aprovar en maio, en l'anterior plenari de maio, que es va acordar l'exposició pública de l'expedient. S'ha publicat en el BOP i com no s'han presentat al·legacions, entonces s'aprova ja definitivament l'acord, és pràcticament el mateix. Entonces, diu el següent, tenint interès en la millora constant de la qualitat de vida dels seus veïns i amb l'objecte de facilitar i garantir l'accés, sobretot de la gent més major a la salut, aquest Ajuntament considera que resulta convenient i necessari prestar el servei públic de podologia. A la vista de l'article 7.4 de la llei 7/85 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, i que no es tracta d'una competència pròpia ni delegada, caldrà acreditar en l'expedient que no es posa en risc la sostenibilitat financera del conjunt de la hisenda municipal i que no s'incorre en un supòsit d'execució simultània del mateix servei públic a una altra administració pública. En data 20 de novembre de 2007 es van finalitzar els treballs d'elaboració de la memòria del servei i es van lliurar a la corporació per la tramitació corresponent.
amb data 14 de novembre de 2016, es va emetre l'informe d'intervenció valorant la sostenibilitat financera de la prestació del servei de conformitat amb el que es disposa en la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Amb data 3 de març i 18 d'abril de 2017 es van rebre els informes favorables de la Direcció General d'Administració Local de Presidència de la Generalitat Valenciana assenyalant la inexistència de duplicitats i de la Direcció General de Pressupostos de la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic sobre la sostenibilitat financera de les noves competències. Amb data 2 de maig de 2017, el ple va acordar prendre en consideració la memòria justificativa de la prestació del servei de podologia, així com el seu sosteniment sometiment d'informació pública durant el termini de 30 dies naturals. Durant el període d'informació pública no s'han presentat al·legacions, d'acord amb el certificat emès per Secretaria de data 23 de juny de 2020. Vist l'informe de Secretaria i en conformitat amb el que es disposa en l'article 97 del text reforç de les disposicions legals vigents en matèria de règim local, per esta alcaldia es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'establiment i la prestació per l'Ajuntament del servei públic de podologia, de conformitat amb el contingut de la memòria justificativa. Segon, disposar que el servei establert es presti mitjançant la forma de gestió directa mitjançant la contractació d'un podòleg professional titular. I tercer, facultar a l'alcalde per a la signatura de tots els documents necessaris per a la consecució del present acord. I passa la paraula a Vicent Signes, regidor de Sanitat. Simplement és el que ha dit la secretària, això és l'aprovació definitiva del servei de podologia real, informar al plenari que esta setmana començarà l'habilitació de la consulta. Hi ha una consulta ahir en el centre mèdic que està buida, que no la utilitzen, i allí és on s'instal·larà el silló que hi ha els vells i un aparato que hi ha, i després la podòloga, la que està fent el servei allí els vells, serà la que li farem el contracte per a un any i farà el servei de podologia. Ja, si teniu algun dubte. Sí, sería el tema administrativo está claro, a la hora del trasllat, si no hi ha que hacer ninguna visita per part dels tècnics per veure si ja està, o ja s'ha fet. Sí, la visita la van fer els tècnics de conselleria. Va venir un inspector, va fer un informe, dient que reunia totes les condicions del local, i ja el que falta és programa mobiliari. Això no n'hi ha que inspeccionar, se suposa. Simplement és un silló d'atenció, una màquina per als tractaments i el material que porta la podòloga. Ja no fa falta ninguna cosa més. Molt bé, si voleu passar a votació, vots a favor? S'aprova per unanimitat, moltes gràcies. I no hi ha gent més punts per tractar, s'alça la sessió. Bona vesprada.